Cecília Dué Garcia i Carmen Aleixó Ribes feren història en la Musafes i en bona part del territori valencià quan el 22 de novembre de l'any 1956 entraren a formar part de la banda de la societat musical Lira Musafense, just quan es complien 26 anys de la seva constitució. Una gran festa és la que es visqué al poble amb la incorporació de les dues primeres dones a la banda. 11 i 13 anys tenien en aquell moment Cecília i Carmen, dos joves amants de la música que gràcies a les classes de solfeig impartides pel mestre Don Eduardo, qui tocava el violí a les escoles del carrer Castell i el suport incondicional de les seves famílies, decidiren augmentar la seva formació en les hores musical del carrer Santa Anna. Les dues clarinetistes estigueren preparades per entrar a la banda després de 2 anys més de formació i nombrosos assajos, sota la batuta del mestre director Miquel Xirivella i sent president de la societat Paco Grau. Amb els uniformes de jaqueta i falda pantaló confeccionats per Carmen de Raga, molta il·lusió i un gran amor per la música foren les protagonistes d'un dia inolvidable, que compartiren amb l'alegria d'una Musafes pioner i d'una societat musical avançada a l'època. Durant els 3 anys que Cecília tocava a la banda i els 6 de Carmen, la música dels seus clarinets s'escoltà als passacarrers i concerts de Musafes, a les festes de moros i cristians d'Alcoi, a les falles de València i també a la Setmana Santa de l'Alcúdia. La seva trajectòria musical fou una experiència meravellosa, que a dia d'avui encara es fa emocionar. Fins a mitjans de la dècada dels 70 ja no hi hagueren dones músiques a la banda, però Cecília i Carmen continuaren vinculades a la societat com a sòcies de la societat musical i, en el cas de la primera, dama de la música i germana, dona, mare i iaia de músics. En els seus cors, sempre la música.